fonamentada en un excel·lent poema del nostre gran poeta ebrenc, català i universal, que és Gerard Vergés, del seu llibre magnífic, no en té cap de dolent, que és Long play per una ànima trista, la seva faula dels dos emigrants. Els emigrants venien de molt lluny, d'un país molt al nord, tot ple de boira, decebuts i esllomats amb el cor trist. Decebuts i esllomats i amb el cor trist. I un d'ells, en arribar, ves a la terra i va plorar de goig. Se li entelaren els ulls cansats veient les oliveres i els ordenats bancals de terra roja. L'altre emigrant, més jove, més escèptic, va escopir simplement un gargall d'ira. Va escopir simplement un gargall d'ira. I asseguts i esllomats i diferents, asseguts i esllomats i diferents, asseguts i esllomats. Els emigrants venien de molt lluny, d'un país molt al nord, tot ple de boira, asseguts i esllomats i amb el cor trist. Asseguts i esllomats i amb el cor trist. Asseguts i esllomats i diferents. Asseguts i esllomats i diferents. Asseguts i esllomats